Us ho explicàvem dilluns, el preu del lloguer a Sabadell ha registrat un nou rècord en el primer trimestre del 2024, segons dades de l'Incasòl. De gener al març, el preu mitjà dels contractes era de 807,67 euros al mes, el que suposa un increment del 9,56% respecte al mateix període de l'any passat. Aquesta és una de les qüestions que volem parlar amb el gerent de la Cambra de Propietat Urbana de Sabadell, el Miquel Àngel Vicente. Què tal, Miquel Àngel? Bon vespre, com estàs? Bon vespre, moltes gràcies per convidar-me. Gràcies a tu per venir. Abans d'entrar en matèria amb respecte a això, sí que hi ha un altre tema també d'actualitat candent, que és el tema de la taxa de residus del Consell Comarcal, que no sé si volies comentar sobre aquest tema també. Per raó d'actualitat i per raó de la crispació que ha generat aquesta taxa, crec que val la pena fer un comentari el més breu possible. La qüestió aquí, el que preocupa són aquí tres qüestions fonamentals. Sabem que ser ecologista costa diners, això ho tenim clar. Tenim assimilat que hem d'assumir que l'estat del benestar té un cost i la preocupació per l'ecologia també. Ara bé, què hem de criticar d'aquesta taxa tal com s'ha fet? O sigui, tenim més o menys assimilat que hem de pagar, el que no tenim tan assimilat és com s'ha fet. Aquesta taxa ha passat com de puntetes la seva tramitació i la seva aprovació i ara la gent s'ha esverat quan ha rebut el rebut a casa seva i ha vist que havia de pagar. Exacte. Sense cap mena d'explicació prèvia, que aquesta és la realitat. Aquesta taxa es va aprovar a l'octubre del 23. Llavors la tramitació es va dur a terme, no hi va haver cap oposició, però és que pràcticament ningú s'havia enterat d'aquesta situació. Exacte. Nosaltres, des de Cambra de la Propietat, Cambra de Comerç i PIMEC, vam fer al·legacions i ho vam fer menció d'aquesta problemàtica a les ordenances municipals de Sabadell, natural, i d'altres municipis de la comarca, nou municipis concretament. El que passa és que, clar, els ajuntaments d'aquí se'ns van treure de sobre dient que això, clar, això és el Consell Comarcal, no som nosaltres, quan realment sabem tots que el Consell Comarcal són ells mateixos, no? Són els mateixos ajuntaments. La diferència és que el ple de l'Ajuntament de Sabadell, el que podem seguir de forma pública, té una atracció, un pol informatiu que podem seguir la seva tramitació. Una cosa és delegar la gestió d'aquesta tassa, una altra cosa és delegar la potestat d'establir una tassa, un tribut, fora de l'àmbit del ple municipal. Aquesta és una de les crítiques que en fem. Una altra de les crítiques que en fem és que estava previst que perquè això és una imposició europea, vull dir, hem de deixar molt clar que una cosa és la tassa de prestació del servei de recollida, que és el que paguem, el que estem pagant als ajuntaments, i una altra cosa és aquesta tassa, que és pel tractament del residu, que això és una competència que es va delegar al Consell Comarcal. Doncs bé, la qüestió és que a Sabadell per què està fent tan mal això? Perquè venim d'un any per l'altre, d'una puja de tributs locals del 15%, ara no és moment d'entrar en si això és just o no és just, per un 15% d'un any per l'altre, i en el concret cas dels residus, les famílies ens hem trobat amb un 100% d'increment. Clar, tot concentrat en el mateix període impositiu, quan la norma europea permetia establir això fins al, crec que és el març o abril de l'any 2025. És a dir, d'alguna manera, tot aquest conjunt de coses és el que ha fet revelar a la gent. Trobar-se una tassa mal explicada o gens explicada, aquesta manca, no diré que sigui il·legal, això que he dit de la delegació de potestat d'establir la tassa, il·legal no m'atreviria a dir que és, però sí que és molt deslleial haver de fer aquesta delegació una mica com a subterfugi per colar-se-la per la porta del darrere. Aquesta és una de les crítiques que fem. I l'última, i acabo, és que la qüestió és ser ecologista, reciclar, és un esforç d'enculturar, d'explicar-li a les persones la necessitat de reciclar. La qüestió és que les persones que ja s'esforcen en reciclar, ara tenen aquest càstig, o això es percep com un càstig, aquesta tassa addicional. Per tant, la gent desmotiva. És a dir, això és el que passa quan l'administració pública anteposa l'ànim recaptatori sobre l'interès general, que és la conscienciació, la motivació a les persones perquè facin un reciclatge efectiu i eficient. Llavors, enteneu aquesta crispació i aquest neguit per la gent? Naturalment. No tant pel fet que hem de pagar, tots sabem que hem de pagar, l'estat del benestar, ser demòcrates, ser ecologistes, tot això costa diners. El problema és que la gent està molt saturada, alguns sectors de la població, de tenir que ser sempre els mateixos els que hàgim de costejar el cost de suportar el cost tributari i la pressió fiscal de les coses. Sempre som els mateixos, la propietat immobiliària,
a l'ús, les activitats econòmiques, o sigui, tots sempre són els mateixos i clar, arriba la saturació. I sobretot quan hi ha manca de transparència, que no dic il·legalitat, però sí dic clarament manca de transparència, doncs això ens ha afectat ja, és el que ha causat aquesta crispació, aquesta falta d'explicació i d'educació sobre en què consistia aquesta taxa comarcal de gestió del tractament de residus. I Miquel Àngel, ja per acabar amb aquest tema, quina seria la solució llavors per intentar pal·liar? La solució és que ja està feta i aprovada, vull dir, ara ja no ha massa què fer, ja tenim els rebuts, la majoria ja ho hem pagat, aquest la qüestió està en que és increïble que ara ens estem plantejant si es permetia l'afraccionament de la quota. Mm. A veure, això ja s'havia d'haver previst. Com és que el servei de recollida té uns mínims exempts i aquesta tassa no les té? És a dir, això aquí es veu una mica l'ànim recaptatori i això és el que realment desmotiva el personal a fer aquest esforç de reciclatge, que és el que hem de fer, conscienciar les persones, no castigar-les. Exacte. Tornant al tema de l'inici, Miquel Àngel, aquest increment en el preu del lloguer aquí a Sabadell, que se situa ja en els més de 807 euros al mes, a què és degut aquest augment? Doncs mireu, aquí també tenim un còctel molotov, aquí un còctel explosiu bastant interessant. Hi ha molts factors, no podem explicar només per un sol factor. Penseu, perdó, que la mitjana de Catalunya és de 868 euros. O sigui que realment Sabadell està per sota, però realment cada cop notem que aquest increment va... Això què vol dir? Vol dir, per una banda, que la inflació no està gens controlada. Ara estem veient, però la inflació afecta a tot, no només al lloguer. També hem vist que el preu dels aliments no acaba de controlar-se. Ara el govern de l'Estat ha hagut de tornar a rebaixar l'IVA d'algunes coses perquè ja veu que els preus són insuportables. És a dir, que no és només el preu del lloguer, és tot. Inclús, si haguéssim de parlar de la pressió fiscal, veuríem a què dedica realment la major part del seu salari a les persones. A pagar tributs, no a pagar el lloguer, això segur. De totes maneres, les persones afectades perquè han de pagar lloguer, naturalment, estan suportant una sobrecàrrega tremenda. Això sí que és cert. Llavors, quina és l'explicació que tenim a la nostra ciutat? Són diversos, com dic, els problemes per la inflació general. També estem vivint una situació molt tensa, que és la següent. Penseu que el barcelonès és la comarca de Catalunya que està per sobre de 1.000 euros. Uh-huh. Llavors, clar, s'està produint, i no és cap fal·làcia, s'està produint una migració de gent que viu o que vivia a Barcelona i que pensa que és molt més, pensa perquè és així, molt més econòmic trobar un lloguer a Sabadell, a Rubí, a Ripollet, a Barberà. I això és el que explica que totes aquestes poblacions hagin incrementat, o com a mi no és que ho expliqui, sinó que ajuda a explicar un dels factors que fa perquè augmenta el preu del lloguer, perquè incrementa la pressió sobre la demanda. Ja tenim una oferta molt restringida, molt minsa, només falta que tinguem més pressió sobre la demanda, que és el que està passant. Uh-huh. Llavors, cal afegir l'explicació més pesant en aquest assumpte, que és que, evidentment, l'oferta és molt restringida. Vull dir, ho hem parlat moltes vegades, tu, i ho comentava jo també en altres mitjans, tu no pots construir els pisos que es necessiten, ni posar en circulació els pisos que es necessiten, en dos dies el que no has fet en 20 anys. És a dir, ara tenim aquesta pressió a sobre, però és que no s'ha construït ni s'ha fet ni s'ha previst durant els últims anys. Això és el que explica que tinguem aquesta situació tensa, perquè tenim molta més demanda que no podem satisfer que no pas oferta. Una mica en contraposició a aquest increment de preus, l'altre dia també vèiem que m'està incrementant, o almenys ho faran els propers anys, els pisos de lloguer social aquí a la ciutat de protecció oficial, que és necessari, no? Afortunadament, ja era hora que l'administració es mentalitzés que això s'havia de fer, però és el que t'acabo de dir, si això s'hagués començat a fer fa 25 anys i no s'hagués frenat, ara tindríem un parc de lloguer assequible. Exacte. D'acord? Perquè hem de distingir entre lloguer assequible i lloguer social. El lloguer social és necessari perquè hi ha famílies en situació de vulnerabilitat. Perdó, però el lloguer assequible significa que potser no estan amb aquest estatus de vulnerabilitat, però hi ha moltes persones que tenen dificultat per arribar-hi. I és necessari que també hi hagi pisos a nivell assequible per la majoria de les famílies. Mm? Uh-huh. Bé, doncs, Miquel Àngel Vicente, gerent de la Cambra de Propietat Urbana de Sabadell, moltíssimes gràcies per fer amb nosaltres aquest repàs una mica moltíssimes a l'actualitat. Seria molt interessant tenir més temps per explicar-ho més a fons, però us agraeixo molt l'oportunitat i espero que els hagi servit al públic per entendre una mica millor les coses que passen a la ciutat. Doncs ja saps que aquesta és casa teva, també. Molt agraït. A disposició. Gràcies. Gràcies a vosaltres.